premi Eutelpe alla composició de música per a la festa. Entreguen el premi Joaquim Soler, vocal de la Federació, i Juan Antonio Martínez, vicepresident d'UNED. Han estat finalistes al premi Beton, pas doble de Josep Vicent Ejea Imsa, Pacos del Gurgú, marxa mora de Ramon García i Soler, Reflexions, pas doble de Juan Albors Miñana. És per a Pacos del Gurugú, marxa mora de Ramon García i Soler, editorial Omnes Bats. Recull el premi Ramon García i Soler, autor de l'obra. Federació i a la comissió tècnica o artística que ha tingut a bé otorgar-li a la meva marxa mora. Jo anava a dir a mi, jo crec que és a la partitura, a vegades fem partitures més encertades que altres i està per lo vist, ho ha estat segons la comissió. També agrair a la gent que va encarregar la partitura, que és la fila dels Pacos de Mutxamel, perquè és una fila molt emblemàtica de Mutxamel i de tot el territori. I molt especialment la banda que va fer possible això, que va ser la Unió Musical d'Albaida, que va ser la meva bàbula amb molt de temps, i el seu president Ximo, que està sigui donant-me el premi, el qual encara és doblement emotiu. Allò va ser un espectacle que, gràcies a l'Aranya, hi ha tres músics d'altres societats que van recolzar aquell esdeveniment en el 2003. A l'editorial, que ha fet possible també l'edició de la partitura, i m'agradaria finalment també dedicar el premi a les meves filles i a la mare, no? Que estan així, i a la resta de familiars que sempre m'han apoyat en tot això. Però, si puc, l'únic que volia dir a nivell general era que la música de festa o la música nascuda per les mares i cristians sobretot és música de banda, i a vegades sembla que són aquells barbes de les muntanyes que fan xillen tocant per el carrer i tal, que no és mentira, però que hi ha una sèrie de compositors, així n'hi ha uns quants, no fa falta que es nomenen, que saben que la vocació d'esta música és, quan un se sent a escriure, tracta igual la banda de música per a la festa que per a no la festa. Fa un tractament sinfònic, absolutament, perquè no és de cambra, doncs és sinfònic. Simplement hi ha una voluntat d'enaltir aquest tipus de música. Avui en dia ja es pot sentir en qualsevol concert com si poguera fer una obertura o un pas doble, no? El més important, crec jo, que és música per a banda i sobretot que és música en majúscules, i la música és música, i això és l'única història que volia dir-vos, perquè la música és música en majúscules i dona igual que siga de banda, que no de banda, que festera, que no festera. Gràcies.